Bon dia. Estem ací per presentar les activitats que farem des de la regidoria de comerç a cara a Nadal, i es començarem per el concurs d'aparadors del 2022, en la qual invitem a tots els subcomerços del municipi a que adornen els seus escaparates i participen en aquest concurs que va. És un concurs que col·laborem la regidoria de comerç, Aproca i Caixa Almassora. Les inscripcions estaran obertes del 10 a partir del hasta el perdó. Les inscripcions estaran obertes ja en el SIAC i estaran obertes fins al dia 10 de desembre. Una vegada passat aquesta fetge, els dies 12 i 13 de desembre passarem per els escaparates del jurat, passarà pels escaparates a valorar-los i després ja faríem públic els guanyadors dels escaparates. Els anime a que participin perquè són uns premis, que són el primer premi 300 euros, el segon 200 i el primer 100 euros. Després, la setmana següent, el fin de setmana següent, farem la Fira de Nadal, com ja és tradicional ací en el municipi. Farem la Fira de Nadal, la farem en la plaça Pere Cornell, en la instal·lació d'unes jaimes o carpes, i també, com he dit antes, també invito a tots els comerços del municipi, tant comerços com indústries que tinguin productes per poder vendre al públic, a que participin en esta fira. La fira serà del divendres dia 16 al diumenge dia 18, i dins de la fira pues també farem el dissabte i diumenge algunes activitats infantils. Ara li passe la paraula a Javier perquè puntualitzi un poquet els horaris i alguna coseta que vulgui añadir i pues. Bueno, buenas. Y conforme ha comentado Javier, pues ya estem un any més a la Fira de Nadal. La Fira de Nadal, pues, de lo que trata es un poc de traure els establiments al carrer. En este cas, i conforme fem habitualment, són tots els establiments del municipi. Nosaltres, des de Aproca, també ajudem a que esta fira pues se divulgue i estiga present entre tots els veïns. Conforme ha comentat, des del dia 16 que s'obrirà per la inauguració, hasta el diumenge 18 de migdia, en el que tots els establiments que vulguin participar en esta fira poden vindre i apuntar-se tant al SIAC com al SIAC Al o SIAC i a i a la la regidoria de comerç. i a la regidoria de comerç, com si volen quedar-nos a vosaltres a Proca, que encara estem oberts a que n'hi hagin, i els comerços, que quants més ne siguem, pues, la veritat és que la fira més bonica és. Som al redor d'uns 20 establiments i, conforme ha comentat Javier, indústries que estiguen obertes a vendre el seu producte. Pues, dir-los també que n'hi ha que promocionar els productes locals i, bueno, invitar a que vinguem a comprar aquests productes que ara a Nadal, que estan en aquesta fecha, pues, per a que regals o simplement per a preparar el dinar, el sopar de Nochebuena, de Nadal, pues, puguem vindre ací. En quant a lo dels concursos dels escaparates, bueno, què més bonico que en les fetges de Nadal passar per un escaparate i veure pues, que n'hi ha aquesta il·luminació, que està aquest escaparate bonico i que dona una sensació de que Almassora està viva, de que tenim uns establiments, de que oferís aquests productes a tots els veïns per a que no ens en vagin fora del poble i compren els productes ací. Conforme ha comentat Javier, els dies 12 i 13 són les visites. I des d'Aproca, doncs, nosaltres una vegada més volem donar l'agraïment i el suport a l'Ajuntament, perquè sempre estan presents en els comerços i la veritat és que se preocupen en que els comerços d'Almassora estiguen, doncs,
pegant aquesta espenta per poder oferir els productes a tots els veïns. I especialment, Javier, la regidoria de comerç, pues, que feu l'esforç també de portar aquestes carpes i que puguem treure els nostres productes al carrer. Bé, dir també que coincidint en la fira, el dia 17 de desembre, pel matí en el mercat farem una activitat, se diu cuina de Nadal, se farà un menú de Nadal per la dietista Sheila, serà, també n'hi ha que inscriure's al CIAC, i així participen també els xiquets, està oberta per 30 adults i 30 crios. És una cuina de família, entonces ho obrirem ja per totes les famílies, que pot participar la família completa, els pares com els fills, fins a completar les places podran participar. Per acabar, no res, aprofitar per donar els bons Nadals a tots els almassorins i almassorines, a tots els comerços del municipi, i animar-los, conforme he dit al principi, a que participen en aquesta fira perquè promocionem Almassora i, com bé ha dit Javier Navarro, que la gent se quede en el municipi a fer les seues compres de Nadal i no tingui que anar als pobles dels voltants a comprar. Per la meva part, res més i bon dia.